Després de quasi un mes sense jugar ací als camps de la Puríssima, el Deportiu Ontinyent torna a jugar a casa, també després de l'empat a l'última jornada, per refer-se i aconseguir una victòria que l'ajude a afrontar aquestes últimes 5 jornades de Lliga i aconseguir així l'ansiat ascens. No pot ser. Venga, venga. Dona i ves, dona i ves. Mata. Mata. Otra. Atento los dos, uno por delante, otro por detrás, Capone, Abdón. No, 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 no.
Alex, tanca, tanca, Alex, tanca, pero ahí, eso es, ahí, ahí, ahí. Dale, Navarro, Franco, uno de los dos, uno de los dos. ¡Toca! Capone, ojo la pérdida, encima. ¡Vamos! Juanito, para adelante, acompaña, Capone a todos, va, va. Sí, la veritat és que sí, sabíem que era un equip que competia molt bé i la veritat que ho ha demostrat en la primera part. La segona part, doncs, bueno, al final s'han fet en el partit, hem fet dos gols ràpids i això crec que ha baixat un poc l'ànim. Bueno, doncs seguir treballant, seguir lluitant, seguir intentant guanyar els quatre partits i a veure al final què passa. Sí, a veure, no és excusa, perquè no és gens excusa, hem vingut amb 12 jugadors, dels quals estaven jugant 4 també lesionats i demés, hem pogut aguantar la primera part, la veritat que els xavals han competit com a jabatos i hem pegat una baixonet física en la segona part i que l'Ontinyent pues, ha sabut aprofitar-ho. Content de la feina dels meus jugadors, que al final ho han donat tot, fins a l'últim minut i ja està, no n'hi ha més. A nosaltres ara acabar la temporada el més al possible i ara pues, a planificar la que ve i ja està. Sí, la verdad que ha sido un partido muy bueno, la verdad, con la asistencia y con los tres goles. Que bueno, que al final uno siempre coge confianza haciendo gol, pero lo importante era ganar para estar ahí arriba, para apretar a los dos de arriba y hacer nuestro trabajo, que era sacar tres puntos y es lo que hemos hecho. Sí, es el objetivo. Al final el objetivo era ascender y la semana que viene Menifa y yo vamos a ir a por los tres puntos para seguir ahí arriba y ojalá que el objetivo que tenemos toda la plantilla, que es el ascenso, se consiga.